Bé, bon vespre a tots i a totes, gràcies per venir. Us explico una mica quina serà la dinàmica de la taula rodona perquè l'entenguem i llavors fem unes petites presentacions dels tres ponents i llavors ja ens posem a començar. Una mica l'encàrrec, la proposta que els vaig fer al proposar aquesta taula rodona era tractar bàsicament tres blocs diferents. El primer, relacionat sobretot amb la relació Església-Estat i per tant la secularització, si és real, si no és real, si la tenim, si no la tenim. El segon bloc, sobretot el tema de valors religiosos, com els tenim, si no els tenim, què ens està passant, si els estem perdent, si no. I per últim bloc, el tercer bloc és què passa amb els joves i la religió. Per tant, com la generació jove, la generació que pugem, entenem el fet religiós. Llavors, si us sembla, comencem, us presento una mica. A la meva esquerra hi ha la Mireia Prats. La Mireia ve de l'Observatori de Religió i Comunicació Blanquerna, a més és reportera a TV3 especialitzada en temes de religió i és professora de reportisme televisiu a la Facultat de Comunicació Blanquerna. A la meva dreta, Jordi Misteri, és director de catalunyareligió.cat, és coordinador del suplement Vida Nueva Catalunya i llicenciat en Ciències de la Comunicació per la Universitat Autònoma de Catalunya. I a la meva dreta hi ha el Mohamed, més a la dreta hi ha el Mohamed, que és de la Federació del Consell Islàmic de Catalunya, on és secretari general. Per tant, si us sembla, no sé, diré si vols començar amb el primer bloc, i llavors Sant Jordi Mohamed o comencem? El primer, només el primer. Sí. Bueno, hola, bona tarda. Només volia puntualitzar una cosa. La meva primera feina és ser reportera de TV3, de la secció de Societat, i fa 8 anys que em dedico a temes de religió, i jo diria religions, perquè vaig demanar que m'ampliessin el ventall i que no només fos la religió catòlica, que poguessin ser totes les religions, la diversitat religiosa que tenim al país. I que sigui membre de l'Observatori de Comunicació i Religió de Blanquerna, doncs és conseqüència de la meva primera feina, que és a TV3, i que és fer de reportera i seguir tots aquests temes, d'acord? Bé, la secularització, jo crec que, a veure, clar, l'estat espanyol en principi és un país que és laic i bueno, té una confessió religiosa que és molt potent, que és la catòlica, i que encara arrossega doncs, coses bones i coses dolentes, però de dolentes moltes, no? Des del moment que tenim un concordat amb l'estat del Vaticà, doncs això ja influencia en moltes coses, no només a nivell econòmic, sinó a nivell decisional de moltes cúpules que encara ara estan impregnades de l'Església Catòlica, no? I podem veure exemples, no sé si a diari, però setmanalment, de la influència de la religió catòlica a l'estat espanyol. Catalunya, potser no tant. Catalunya jo crec que després en Jordi Llisterri, que és el gran expert, jo no soc tan experta. Jo crec que a Catalunya sí que comencem a viure un laïcicisme més transversal i més en positiu. Som un país amb una diversitat religiosa cada vegada més elevada, amb xifra important de musulmans, d'evangèlics, de testimonis de Jehovà, d'altres religions, i dins de cada religió un ventall molt ampli de branques diferents que se'ns perden. Però encara ara, penso que el mapa últim que han fet de la religió a Catalunya parla de 7.000 centres de culte catòlics. 7.000. Potser la propera xifra, que són els evangèlics, són 600 oratoris, o sigui, imagineu-vos la diferència. Però crec que la diversitat religiosa que vivim a Catalunya no influencia tant, si més no des del meu punt de vista, en la política o en el dia a dia del país. Crec que s'ha sabut distanciar una mica més que no pas a Espanya. Jo crec això. Per tant, si la pregunta és si som un país secularitzat, jo crec que sí, perquè separem el que és religió del que és estat i del que és política amb religió fins a cert punt. I ho deixaria aquí i que en Llisterri ho puntualitzi, que segur que ho farà i ho farà molt bé. I després creem debat, perquè vosaltres també segurament teniu la vostra opinió. Jo no et seguiré gaire,
perquè me'n vaig cap a un altre cantó. Jo pensava, per contestar aquesta primera pregunta, i també justificant-me, jo soc periodista, em dedico a la informació religiosa, la Mireia sempre em fa grans elogis, l'única diferència és que ella deu fer 7 o 8 anys que s'hi dedica i jo em fa 20, és l'únic avantatge que tinc, però no en tinc cap altre que aquesta. El que passa és que això fa que també el tema que ens plantegeu jo ho he vist més a nivell pràctic que a nivell teòric, és a dir, que hi ha moltes preguntes que ens heu plantejat que són més adequades per sociòlegs, per experts en religions o gent dedicada al món de l'estudi, que no pels, en aquest cas faig de periodista relator i en alguns casos anàlisis sobre esdeveniments més eclesials, però no puc fer una gran aportació de teoria al voltant de la religiositat, això seria un estruc o els que ho estudien, no? Però sí que des dels fets que jo conec, per respondre una mica aquesta pregunta, jo el que volia plantejar era com veig jo també la foto fixa d'aquest moment de la religió a Catalunya, i ho faig amb un exemple. Ho faig amb un exemple a partir del que he viscut jo des de la feina que faig ara en el portal de Catalunya Religió. Aprofito per colar-vos la propaganda, ho faig sense cap mena ho faig directament, no me n'amago, però faig la propaganda del portal. De fet, com que tots esteu en tauletes i mòbils, mentre us avorriu amb el que us explico, podeu anar mirant. Avui hi ha una notícia que ara comentàvem amb la Mireia del bisbe de Girona, que ja ha criticat la televisió de la cadena del Trece dels bisbes espanyols, per tant és un tema que podem tractar després. Però us parlo de Catalunya Religió perquè ho vam posar en marxa fa 4 anys i el dia abans de posar-ho en marxa, com pretensió de ser un portal de referència de seguiment de l'actualitat religiosa a Catalunya, el meu pànic quan em vaig anar dormir és dir molt bé, demà ja sé què posarem, però què posarem demà passat i l'altre i el següent? Com omplirem un portal especialitzat en informació religiosa a partir d'ara tot el dia? El problema que hem tingut és exactament el contrari, és a dir, podem, i la Mireia també ho sap per altres temes, podem omplir de contingut un portal d'informació religiosa, ens en sobra. És a dir, si nosaltres som 2 redactors que ens dediquem més directament i un parell o 3 de persones més que col·laboren amb nosaltres puntualment, doncs si tinguéssim 10 redactors dedicats al seguiment de l'actualitat religiosa a Catalunya, podríem perfectament omplir de notícies al voltant d'això. Això bàsicament passa perquè continua havent-hi àmbits on, i després suposo que hi entrarem, evidentment el pes de la religió que té en aquest moment a Catalunya no és el mateix que molts anys enrere, però continuen havent-hi àmbits on la presència de la religió, i en el cas concret de la religió majoritària, que és l'Església Catòlica, és molt fort. M'allargaria molt descrivint-los, però només fent els titulars us parlaria, i els coneixeu, de l'àmbit educatiu, és a dir, l'àmbit educatiu, i més l'àmbit educatiu en 3 nivells. Des de l'escola, l'àmbit concertat, en aquest moment l'escola concertada escolaritza aproximadament el 40% dels alumnes de Catalunya, de primària i secundària, però dintre d'aquesta escola concertada el 25% és escola religiosa, és a dir, el total d'alumnes que hi ha de primària i secundària, el 25% d'alumnes de Catalunya estan en una escola religiosa. Això vol dir que alguna presència té i a part acostumen a ser escoles que la gent té ganes d'anar-hi, o sigui, quan es fan les sol·licituds d'entrar normalment són escoles que queda gent fora. En l'àmbit universitari la presència no és tan àmplia a nivell numèric, però és veritat que institucions que depenen d'ordres religiosos continuen sent les de més prestigi a Catalunya, quan surten aquests rànquings de les universitats més reconegudes del món i no sé què. A dalt les que surten són ESADES i QS que depenen de jesuïtes. Això és una realitat que hi és. I quan parlem d'educació també tot el tema vinculat a l'educació en el lleure, quan parlem d'escoltes, esplais, etc. No és l'única realitat, evidentment, la vinculada a l'Església, però és una de les forces. 3 àmbits, el primer educatiu, el segon amb acció social, aquest no m'extenc perquè el coneixeu perfectament, és a dir, arran de la crisi s'ha posat en evidència el paper de l'Església en l'àmbit social, però abans de la crisi ja hi eren. És a dir, a Càritas se'n parla molt i ha sortit molt, però ja hi eren, religiosos ja hi eren, i en aquest àmbit és on, i suposo que el Mohamed estarà d'acord amb mi, és on curiosament també comença a haver-hi més presència d'altres religions. És a dir, jo conec més l'àmbit protestant, però pel poc que conec em sembla que en l'àmbit musulmà també és així,
no han creat escoles, perquè és difícil crear una escola, no han creat universitats, etc. Però sí que s'han creat ja moltes institucions d'ajuda, d'acció social, vinculades a religions no catòliques. I això és una realitat que ja és possible. I finalment un tercer àmbit on la presència de l'Església jo crec que continua sent molt important, i aquí també podien sumar altres religions, és en tot l'àmbit cultural i espiritual. Si vosaltres agafeu l'agenda de Barcelona d'aquesta tarda, podríeu triar 2 o 3 actes organitzats per alguna entitat vinculada a l'àmbit religiós per anar. Des d'actes més estrictament culturals, tipus presentació de llibre, etc., fins a actes més pròpiament espirituals. Fent l'anècdota, les Benetes, des que tenen les forcades, no poden omplir el monestir, hi ha tota gent que hi vol anar. Els exercicis de la Cova de Manresa a Sant Ignasi doncs, també tenen molta sol·licitud. Per tant, ho plantejo com a intervenció inicial d'entrada per fer veure també que la foto fixa és més complexa que la que ens podem quedar només amb una imatge dels mitjans i dir, bueno, això de la religió és una cosa que ha desaparegut, com que ja no afecta les nostres vides perquè podem fer o no fer, si volem o no volem, marcats per la religió, doncs és una cosa que no té transcendència en la societat, i jo crec que en molts àmbits no és així, i que el que sí que és segur és que continua tenint una vitalitat a dintre de Catalunya tot el que és el fet religiós. Molt bé. A veure, la qüestió, bueno, estem d'acord en el punt aquest de que hi ha una visualització actual del fet de que la religió musulmana, que també ara mateix està participant en molts programes d'atenció a gent amb necessitats, i això fa que en àmbit local, de base, sempre ha hagut. El que passa és que clar, no es visualitza més ponent, que és l'Església Catòlica amb Càritas, amb organitzacions internacionals, amb la Creu Roja, per exemple, i amb altres entitats que ja tenen una tradició a nivell internacional i local inclús. Llavors, la incorporació dels musulmans amb aquesta tasca humanitària, com podríem dir, d'ajut, d'empenta i de suport amb aquesta situació de crisi, amb crisi i sense crisi, perquè sempre ha existit amb els oratoris, però no es visualitza com és el cas de l'Església Catòlica o potser dels protestants que ja porten anys. La qüestió normalment per parlar d'aquest punt de la secularització és més, jo crec, que històric, perquè si fem aquesta pluralitat de la qual el Jordi ha parlat no seria possible sense una Constitució que ha canviat amb el temps, sense uns drets que han sigut adquirits gràcies a moltes lluites, a molta gent que s'ha mort, a molta insistència per part d'aconseguir aquests drets. Llavors jo crec la secularització podríem dir que sí que existeix, però no com a model, no la podríem tenir com a model, sinó que aquesta secularització hauria de tenir un acompanyament de la gestió del fet plural, en el cas aquest, perquè hi ha moltes pluralitats que existeixen al país i una de les pluralitats que existeixen ara mateix és gràcies a aquest canvi constitucional que hi ha hagut en l'acceptació de la presència d'unes religions, no només d'una religió que era la religió del poder, sinó que les religions han passat amb aquest canvi institucional constitucional, per dir, dintre del marc dels drets humans, dintre del marc de la nova imatge, de la nova realitat que ha viscut Europa, Espanya, darrerament amb la democràcia i també a nivell internacional inclòs. Jo he viscut les dues realitats, perquè jo soc originari del Marroc, llavors el Marroc és país d'una religió. No podem dir que no es pot secularitzar, pot modernitzar-se a nivell de lleis, d'incorporació de moltes llibertats dintre del marc, però sempre la religió queda com una font d'inspiració del legislador. En el cas europeu, en el cas de Catalunya o Espanya en general, ja és un altre marc diferent. Però jo crec que malgrat això estem parlant d'una secularització